Bon dia! Ens anem a París. Ens hem despertat superaviat. Hem arribat a les 6. No feia falta. Sí que feia falta. Estem molt emocionats. Ens esperen moltes hores fins a arribar a París. A París, París. Però bueno. Però bueno, no passa nada. Let's go! Estàvem jo al seient 7 i ell al seient 33. Però jo he pogut sortir per darrere. El primer. Estàvem un a cada punt de l'avió. Jo estava al mig de dos nois. I que tranquilo estava jo. Has dormit? 20 minuts. Jo també he dormit molt poc. Bonjour! Quant de temps que no parlàvem? Bonjour ja no. Bonjour, no? Bona nit. No, bonjour és sempre, bonjour és com hola. Hem arribat a casa, sí, uns moments crítics, perquè... Bueno, moments crítics per mi, m'està fins als collons, a més no havia menjat res. No hem gravat, però hem arribat a la casa, la senyora ens ha donat les claus, todo muy bien. Després ensenyem Després fem un room tour. Però a veure, que durarà 2 segons. Durarà 2 segons. No passa res, estem a París, hi ha lo necessari, hem menjat, hem dormit, hem anat a fer la compra. Room tour. Tenim la porta. Aquí tenim la cuina. Seguim cap aquí, Bueno, aquí tenim la taula. Tele, això és un sofà llit. S'estira i és un llit. Aquí el Dani. Here it is, les nostres vistes. I si venim cap aquí, tenim un lavabo. I ja està, aquesta és la nostra humil casa. Mirar dónde estamos. Mira qué guapa. A ti, check. El Dani s'està comprant el seu primer capritxo. Ha caigut en la tentació. És comida. Sí, és bona pinta. Comida. És patata, queso i bacon. Segon dia a París. Està plovent. Aquí és el remedio casero. François Xavier. Estic horrible. Però bueno, no passa res. El Dani m'estima igual. Que són les 8 del matí i estem anant al Cédric Grolet. A por un croissant. A por un puto croissant. Por eso somos así de frikis. ¿Qué lo que? ¿Qué lo que? Daniel, explica'ns... No, fes una representació de com són els nassos dels francesos. Es que es buenísimo. Todos los franceses que están así. Sí. Tirado para atrás y abiertas. No sé fer-ho. Com? No sé. No sé, es buenísimo, es buenísimo. És boníssim. La nostra pregunta és... Per què tots els francesos tenen cara... En plan, tenen el nas tirat cap enrere? Tirado para atrás. I abans, en el metro, n'hem vist un i el Dani quasi se li riu a la cara. En plan, no, se li ha rigut a la cara. En plan, l'ha vist i fa... Oh, no! O sea, jo m'he quedat així. Sí, Dani, ja l'he vist. Acabem de menjar el millor crep
salat del món mundial. Sí. O sigui, increïble. M'ha sorprès molt. M'ha sorprès que te cagues, tio. O sea, Que te cagues. Està molt bo. Que te cagues. Molt bo. Està molt bo. És un lloc que jo he vist molt recomanat per TikTok, que es diu Au Petit Crep, o alguna cosa així. I no hi havia ningú. No hi havia ningú. No sé. Que sempre, en TikTok posava que hi havia sempre molta cua, suposo que va al migdia. Però hem arribat a mitja hora a tancar. És en plan, hola, un crep. I estava boníssim, ens l'hem menjat allà. Bof. No, increïble. Avui estem a Montmartre, direcció No, dilo bien. Montmartre, direcció Sacré-Cœur i nada, hem de pujar totes les escales per arribar-hi, però bueno, no passa res. Quina desgràcia. Hem anat al lloc on es va crear la Crookie, la famous Crookie, croissant i cookie. Estava tancat. Està tancat del 22 al 25 de desembre. Estem a dia 23. Per Nadal. Per Nadal, bàsicament. Hem arribat i estava tancat. O sigui, quasi em poso a plorar. Jo volia anar a Crookie. No passa res. És el destí. Estem esperant a que es posin les llumetes, encenguin les llumetes. Em puc riure de tu una mica? Sí, clar. Estem esperant a que encenguin les llumetes. A les miles. ¡Ay, qué fuerte! És que jo he començat a veure la sama. Que bonito. Última nit. Estem anant a fer un passeïto per anar a dormir, ja. Hem anat a sopar a un lloc del barri latino que es deia... No me'n recordo, ho deixaré per aquí. I us posaré també unes fotos, perquè no he gravat res. Però us deixaré unes fotos que he fet amb el mòbil. Ens hem menjat un menú que de primer era La sopa? la sopa de ceba. Estava molt bona. Estava molt bona, la veritat, i a més molt cozy. M'ha gustat molt. M'ha agradat molt, molt suau, molt, no sé, molt bona. I de segon hi havia el pollastre a l'ast, no? Era el pollastre a l'ast? Estava molt bueno. Ens ha sorprès que va bé. Després ens hem demanat una fondue. Una fondue. Fondue. Que venia amb patata bullida, que ens ha sorprès també. No, a veure, ens venia amb pa i portaven 3 patates bullides. A lo que quieras con esas patates. Sí. Al formatge li han posat vi, crec, com vi blanc. Sí. I tenia molt de gust a vi. En plan, per què? No ho entenem. Amb el pa tenia molt de gust a vi, però en canvi amb la patata estava kinda good. Molt de formatge, por eso. No sé si la meva panxa aguantarà tant.